Avui a Montgó fins aquí, fins en aquesta finca pública de Galotzó per veure com viuen aquestes vaques mallorquines, una d'aquestes races autòtones tan nostres però que estan en perill d'extinció, com ella, el Port Negre o el Cuní a Eivissenc. Per això, avui a Montgó fins aquí per veure com fan aquest bany genètic que ha posat en marxa la Conselleria de Medi Ambient. Fa 30 anys en quedava en una dotzena, estaven a punt d'extingir-se. Va ser gran sort d'aconseguir un vedellet, que va sortir un mascle, i a partir d'aquí s'ha anat recuperant la vaca. Avui dia hi ha unes 400 vaques mallorquines que pasturen per l'illa. No és una xifra del tot positiva, però de cada vegada, gràcies a alguns pagesos, se'n reconeix més el seu ús. El que jo veig que la vaca mallorquina és un animal molt dòcil, molt simple, que pot sobreviure allà on altres espècies no poden sobreviure, que és dins les nostres guerrilles, i fa net i no desertilitza, no espanya. Amb l'objectiu que no es perdin aquest tipus d'animals i es pugui millorar la raça, la Conselleria ha posat en marxa un banc de semen. De les 31 varietats autòctones que hi ha a les Balears, de 9 ja estan congelades, principalment per assegurar la seva existència. Anem a grup i traiem semen allà mateix, en el camp, i després ens l'anirem al laboratori. En el laboratori l'acabem de processar, el posem en diluent i el conservem, mirant la qualitat que té i el conservant dins tanques de nitrogen. Això seria les dosis. Dins que tu veig i els espermatozoides tenim una concentració d'espermatozoides suficient perquè sigui fet. Per exemple, amb els cavalls ballen de 8 tubets d'aquests per inseminar un ego. I en canvi, per una vaca, amb un tubet ja l'han inseminada. Han guardat aquesta mostra aquí, però també n'hi ha una d'idèntica al banc genètic de Madrid. Animals com la cabra mallorquina o la cabra. A Eivissenc tenen assegurada la seva reproducció, això sí, artificial.